Hola, som en Jan, en Magí, la Martina i jo, l'Oriol, i venim a fer l'entrevista de perfils i entrevistarem a l'Èrica. Tinc 28 anys, vaig néixer a Honduras, ara estic aquí, però jo soc hondurenya. Vaig néixer a Honduras i vaig estar a Nicaragua també, i no sé què voleu saber, què voleu demanar-me. Doncs, de la meva cultura, poder, Sí. doncs, realment tenim una cultura hermosa. Honduras tenim una cultura preciosa. Amo el meu país, amo Espanya també. Estic super contenta d'estar aquí. És un país que m'ha ensenyat moltíssim. Estic super agraïda en Espanya, molt, molt. El meu país, doncs, és, òbviament, una part meva, no? Ara també he construït una part aquí a Espanya i doncs llavors de Honduras doncs trobo a faltar moltíssim, clar que sí, Honduras és tot per mi, no? Tinc allà la meva família, ho tinc tot allà. De moment aquí solo tinc la meva parella. Ara mateix estic a Seva. Tenim un bar a la meva parella. He format una altra família aquí a Espanya, que han sigut pues, els meus amics, la mare de la Martina, que ha sigut per mi una part fundamental aquí a Espanya, la veritat que sí. Doncs també tinc la meva família a Honduras. A Honduras realment tinc tota la meva família. Aquí tinc pues, la segona família que he format, no? Però la família doncs, meva està a Honduras. Amb quants anys vas tenir el teu fill? Doncs això, soc mare d'un nen preciós, ara té 12 anys, l'Anthony, es diu Anthony, i doncs vaig ser mare molt jove, coses que vosaltres aquí molt poques vegades mirareu. Per què? Perquè som una altra cultura, estem parlant del mateix menino, d'una altra cultura, on un nen de 15 anys, de 16 anys, aquí gairebé no és pare, doncs la nostra cultura sí. Per què? Perquè som uns països, pues, en la cultura que tenim, no? Es diu a vegades tercermundista, però hi ha manera d'entendre aquesta paraula, no? Doncs en aquest sentit, si són països, és veritat, tercermundistes, on no tenim aquesta educació, que vosaltres ara mateix tenim, que és una educació preciosa, a nosaltres ja ens costa moltíssim. Vas estudiar allà a Honduras o has estudiat una carrera? Jo vaig fer la secundària, quan vaig començar la carrera vaig parar. Doncs jo vaig fer, bàsicament, no sé com es diu, potser es diu la ESO aquí, ja podria ser això, oi? Sí. La ESO. Doncs jo vaig fer la ESO i prou. Llavors, quan ja començava la carrera, em vaig trencar, o sigui, el no poder continuar estudiant, no? I doncs això, vaig fer la ESO bàsicament i prou, perquè l'altre any i mig que vaig estar fent que hi ha una carrera que es diu perito mercantil, que seria, no sé, contadora, algo així, no?, que podríem entendre. Doncs quan portava un any i mig vaig tenir de parar. No podia continuar estudiant, una perquè era mare, tenia el meu fill, tenia de treballar per donar-li de menjar, no tenia un pare que m'ajudessi, i doncs vaig tenir de parar. I doncs fins aquí, vaig a estudiar fins a, podria dir l'ESO. Sí, podria dir l'ESO. Com és que vas venir cap aquí? Bona pregunta, Martina. Vaig tenir de marxar també el 98% per la seguretat del país. La seguretat a Honduras és un tema que no sé, és molt complicat. A Honduras n'hi ha molta criminalitat, cosa que vosaltres aquí gairebé no veureu mai, suposo, i doncs allà a Honduras sí. Doncs per tema de seguretat jo vaig tenir que vindre aquí, perquè allà era impossible. Doncs picava el timbre, doncs pensa que si treballava 7 dies a la setmana, doncs poder 3 dies ens atracaven. Vale? Jo vaig tenir de portar la meva amiga de Honduras cap aquí, la meva companya de feina, que ara ella també treballa a Vic, i vaig tenir de portar-me-la també cap aquí, per la criminalitat del país. Doncs jo realment vaig tenir de marxar gairebé per això, perquè ja no era jo mateixa, oi? Ja tenia por d'anar a fer-me un cafè, perquè esperava a qualsevol moment em posaran una pistola al cap.
Ens has explicat que Hondures és un país amb una cultura molt bonica i tot això, però que hi ha molta criminalitat i això. Tu saps per què o per què creus que passa això? Sí, és una pregunta molt, saps? No és complicada a vegades d'això. Estem en el mateix. Quan dic en tema cultura, ja venim a molta gent, hi ha molta... Jo sempre dic, a vegades pensem que la pobresa sempre és pobresa econòmica, no. En nostres països el que està passant és la pobresa mental. Estem en països con molta pobresa mental, perquè els nostres països no són pobres. No són pobres. Tu vas a llocs a Hondures i et quedes flipant, que dius, oh, com és que existeix en un país tan petit i tan oblidat per moltes coses, però tenim un país hermoso. Doncs això que m'estàs demanant, doncs, té molt que veure amb tema... aquí entra molt el tema govern, no? de los governs que tenim actualment, de los governs d'això. Ara posaré un exemple que és molt fàcil i és El Salvador. Ara El Salvador és un país que ara està, bueno, com mai havia estat. Era un país controlat per mares i pandilles, El Salvador, el que ara mateix és Hondures, són països controlats per mares i pandilles. Són països, són gent antisocial, oi? Doncs, què passa? El Salvador ha entrat un govern que realment ha posat fre a tot això, que ara, doncs, val la pena El Salvador com a país, ara val moltíssim la pena. Què passa? Ara molta gent que ara vivia als Estats Units està tornant cap a El Salvador perquè estem en això, trobem a faltar la seguretat. Doncs hi ha molta gent que ara ha viscut fins ara aquí a Espanya i està tornant a El Salvador. O que s'havien venit no, del Salvador i havien viscut fins ara aquí a Espanya o als Estats Units. Ara què passa? Pues ara tenen il·lusions de, hòstia, ara vull construir una casa al Salvador. Doncs ara a nosaltres això no s'està faltant. No s'està faltant molt a Hondures. Doncs penso que són temes bastant de governs i bastant d'això, de la cultura que ens estan criant des de petit, perquè hi ha molt nens de la vostra edat, moltíssim, que ja són nens antisocials. Què passa? Doncs és com ja ve també aquesta criança. Doncs tot plegat jo crec que ajuda moltíssim en com te crien a casa, en l'ensenyança que t'estan donant a casa i entre el govern que és això, que hauria, penso, de posar fre bastant a aquestes coses que estan passant als nostres països. Quan vas marxar d'Hondures, has anat a veure la teva família alguns cops? Estan aquí, vols dir? Sí, he anat dos vegades. He estat 2 vegades, després de que vaig vindre cap aquí, he anat 2 vegades a mirar la meva família. De fet, ara al desembre he estat amb ells. Allà he estat 20 dies amb el meu fill, amb la meva família. He estat allà 20 dies. Trobes a faltar algú que hi hagi en Hondures i aquí no? Mira, és una gran pregunta. Sempre em demanen això, de dir-me, a vegades em demanen, no, com et veus un altre cop en Hondures? Ara mateix et diria, trobo a faltar, clar que sí, i tant, és el meu país, ho estimo moltíssim, com ho torno a repetir. Trobo a faltar el calor de la meva família, moltíssim. Trobo a faltar, òbviament, el meu fill, ho trobo a faltar molt. Llavors, si parlem d'això, no? Trobo a faltar el meu menjar, que aquí vulguis una vegada, encara que tu intentes fer-ho, no és el mateix, per dir-ho d'alguna manera. Doncs trobo a faltar molt això, la veritat és que sí. Si em demana si ara mateix em veu un altre cop a Hondures, et diria viure, no, de moment no. No és un rotundament no, no ho sé més endavant què podrà passar en la meva vida, però de moment no. Ens has explicat que tenies un bar, que treballaves en un bar, i en el bar oferiu un menjar típic d'Hondures o prepareu més plats típics d'aquí? Bueno, nosaltres ara, jo tinc el meu esposo que és català, la meva parella és catalana, és d'aquí,
I realment ja m'ho han demanat molt, Diu, per què no fas algun plat del teu país o latino, no? De moment tenim una cuina catalana, totalment 100% catalana. Llavors faig alguna reunió esporàdicament, amb amics o a portes tancades, per dir-ho d'alguna manera, i sí que preparem doncs, menjar d'Honduras. Bueno, jo ho preparo, algun menjar, i també bueno, es queden flipant, i diu, oh, que bo! O hi ha alguna coseta que diu, ostres, que això li falta alguna cosa. Però les vegades que he preparat les ha encantat molt, molt, la veritat és que sí. Veus, aquesta és una cosa que, no sé, lo tinc una mica tancada, això que podria portar aquesta meva cultura, no? Però no, de moment estem fent una cuina 100% catalana, aquí al parc. T'ha costat per tenir papers i tot això? Bueno, mira, la veritat, veus? Piensa que tothom, como digo, no, todos portemos una estrella, decimos nosotros en castellano, decimos todos venimos aquí con una estrella, o sea, a veces perdón, bona o a vegades no tan bona. Doncs penso que la meva estrella ha sigut superbona, perquè a mi no em va costar, en el sentit de vaig aconseguir els papers per matrimoni, em vaig casar amb la meva parella i realment pensa que ara mateix tot el tema aquest que està de regularització, hi ha un molt merder aquí a Espanya per tot aquest tema de papers de moltes persones, doncs a mi no em va costar, perquè jo ho vaig aconseguir per matrimoni. Llavors hi ha molta gent que sí que li està costant, bueno, la vida. A mi no. De fet vaig aconseguir primer la residència, vaig casar la meva parella, em van donar la residència super ràpid, a 2 mesos, 3 com a molt d'estar casada, em van donar la residència per viure a Espanya. I llavors de la residència em van donar la resolució per a la nacionalitat. Vull dir que en aquest tema jo penso que la veritat he tingut molta sort, moltíssima. I amb quina edat vas arribar aquí? Aquí a Espanya. Vaig arribar en l'any 2019. Ara mateix no sabria dir quina edat tenia jo. Vaig arribar el 2019 aquí, ara tinc 28. 23, 22? Sí, no? Anirem per aquí 22? Sí, 22 anys, diria jo, sí. Vaig arribar aquí el 2019. Estava super jove. Per tant, quan vas arribar, vas com arribar just abans del confinament. Oh, però molt justa, bona pregunta, super justa del Covid i tot aquest tema, super justa. De fet que va ser la Covid el 2019, Diria que el 2019. sí? Pues mira, jo tenia el 2000 i algo d'estar aquí, 2019. Vaig arribar, vaig cuidar una iaia, just estava cuidant una iaia a Centelles, quan just això, va entrar la Covid, que no sabria dir si va ser el 2019 o 2020. Sí que sé que no acabava jo gaire d'estar aquí a Espanya, Me'n va anar molt just, molt, però estem parlant del mateix. Portava la meva estrella i vaig venir amb molta sort perquè va haver-hi gent que va patir moltíssim en aquest tema de la Covid i just que arribava aquí a Espanya sense feina, no tenia ningú, sin saber que t'anaves a dormir poder al carrer. Vaig conèixer molts casos de molts immigrants que van vindre d'allà i va arribar la Covid i va ser totalment una decadència total, molts avis que van morir en aquest temps de la Covid. Doncs la meva, per sort, va estar amb mi fins a l'últim moment i vaig poder estar amb ella i vaig passar tot el Covid el vaig passar amb ella, super agraïda perquè jo parlo de mi, no? Agraïda en el tema de que no em va faltar en aquell moment un sostre per viure, un llit per dormir, un pa per menjar, un got de llet per prendre, no em va faltar, en aquell moment no em va faltar. Molta gent que sí, però a mi no. Doncs vaig arribar en aquest superjusta, la veritat que sí. Sí. Com t'han tractat els catalans i com els tractes, com... Sí, doncs mira, és el que deia ella, no? Hi ha temes i temes respecte a això. I la veritat és que no m'he sentit en cap moment incòmoda, en el sentit de... Vaja, no m'he portat una mala experiència, no? Per dir-ho d'alguna manera, sincerament. No he trobat perquè existeix tant a Honduras, tant a Espanya, tant als Estats Units, tant a molts països que hi ha el tema molt
de racisme, per dir-ho d'alguna manera. Doncs la veritat, m'he trobat en aquest sentit super acollida. La veritat és que sí, en cap moment he sentit que m'han vist de menys, per dir-ho d'alguna manera, en cap moment m'han faltat mai respecte, sent que també he sigut una persona que ha après a respectar la cultura de cada país, que ha après a viure en àmbits diferents, no? He intentat sempre introduir-me en la cultura catalana, per dir-ho d'alguna manera. També em conec temes i temes de gent que al igual ve aquí i té 14-15 anys i jo no parlo el català en 100%, no, però he intentat fer-ho i acostumar-me i pensar, va, ara no estàs a Honduras, ara estàs a Catalunya, ara estàs a Espanya, doncs per tant també les dec respecte a aquestes persones. Doncs jo penso que també això m'ha ajudat moltíssim. M'ha ajudat molt de que sempre he estat intentant, doncs, on vagi, doncs, introduir-me al món que hi ha per aquestes persones. Doncs penso que això també m'ha ajudat moltíssim. No tinc cap història de dir, hòstia, com m'han tractat, oi? No, però també hi ha molta gent que també vull que sapigueu que sí, moltíssima gent que s'ha trobat amb gent doncs, racista, que l'han vist de menys, doncs no és la meva història. Per mi ha sigut sempre, he trobat gent meravellosa. Tens alguna diferència, no? Quan alguna persona discuteix la teva cultura, que això és així i l'altra, i ho has de respectar. Doncs també han respectat la meva. Però la veritat és que m'he sentit tan bé, tant a la meva feina, tant al bar, tant a la família de la meva parella, amb els meus amics, que tampoc faig gaires, però els pocs que tinc, la veritat que m'he sentit sempre en aquest sentit superbé, superrespetada. Crec que soc una persona que dins del poc del sentit comú que tinc, també sé respectar. Doncs penso que això també m'ha ajudat moltíssim. Però estem parlant del mateix. T'has de voler també introduir en la cultura en el lloc que estàs vivint. Doncs també entenc molta gent que és això, doncs mira, què portes aquí? Doncs porto 15-20 anys. Parles català? No. Ho has de respectar? Clar que sí, hem de respectar les persones, oi? Però dius, per què? No ho sé, doncs cada persona és diferent, però jo tinc una sort de que m'he trobat superbé, la veritat que sí. I hi ha alguna cosa de la cultura catalana que t'hagi sobtat o que t'hagi agradat o no t'hagi agradat? Sí, he trobat molts xocs culturals, no?, que dèiem. Sí, la veritat que sí. Hi ha molta cosa, no? En el tema, per exemple, ara tinc un gos, es diu Can. En la meva cultura no existeix això que cuides tant els gossos com es cuiden aquí. Jo és que ni siquiera ho sabia, que es cuidaven tant. Allà no, allà t'acostumes i trobes tots els gossos, suposo que aquí també ha d'haver-hi algú al carrer, però allà no, a la cultura nostra no s'ho trobes a tot arreu. Els gossos, doncs llavors la cultura aquí em va xocar moltíssim, no? Com et veus en un futur? Ai, és una pregunta que em costa sempre molt de contestar, no? Perquè jo sempre estic en 50 i, bueno, podria dir un 60-40, no? Doncs ara mateix al futur, a mi, em vaig comprar una casa a Honduras amb l'idea, no? Sempre deia, encara no estava d'això, i pensava, bueno, podem venir a viure a Honduras, no ho sé. Però després, quan vas mirar les coses, doncs dius, bueno, segurament ara no, ara al futur. Ara al futur jo penso que em veig bastant per aquí, la veritat, em veig bastant per aquí. No em veig pas, em veig doncs aquí portant el meu fill cap aquí, que estudiï, que faci una carrera, que sigui algú a la vida, que ningú li pugui trepitjar i que sigui un nen que valgui molt la pena. Jo també tinc sons que espero en algun moment fer-ho. He sigut una persona que m'ha encantat molt el tema de l'educació, les matemàtiques a mi em tornaven boixes, ara ja no sé què és 4 més 4 perquè ja no és que estic ben perduda, però em veig, la veritat que no em vull quedar més tancada, em veig aquí, tema país em veig aquí. No sé què pot passar, perquè avui estem aquí, demà no ho sabrem, és molt incert, sàpiga el futur.
però sí que em veig bastant aquí i no quedar-me estancada. La veritat que no, de fet és un tema que m'ho estic plantejant molt, de, hòstia, jo penso fer això, fer algú en la vida, algú de lo que me motiva encara més, perquè ja em motiva, clar que sí que me motiva tenir un negoci amb la meva parella, un negoci del que puguis anar tirant, però també em veig, doncs, més enllà de lo que ara soc. Però tema país, ara mateix em veig aquí a Espanya. Val, doncs, moltes gràcies. Home, vosaltres, jo estic encantadíssima i aviam com va anar, ja us diran.